Per això, deixat de banda els comentaris, anem a parlar d'un problema que porta de cap a tota la premsa i a part de les autoritats i de la policia. Com se pega a foc la bandera catalana del Consell de la fatxada de l'Ajuntament? Això és un poema. N'hi ha des de les més disparatades teories fins a les tonteries més grosses que mai hem pogut oir. I per això nosaltres s'hem posat a investigar, com qualsevol fill de veí, per tal d'averiguar com i per què se pega foc la famosa bandereta. I després de laborioses investigacions hem arribat a les següents conclusions que els exposem en un poema titulat Hi ha qui diu. Hi ha qui diu que fon un miracle. Hi ha qui diu que fon un coet o una eixida. Hi ha qui diu que fon un arc i una fletxa incendiària. Hi ha qui diu que fon Superman. Hi ha qui diu que no sap ni lo que diu. Hi ha qui diu que fon l'extrema dreta per tal de fotre a l'esquerra. Hi ha qui diu que fon l'extrema esquerra per tal de fotre a la dreta. Hi ha qui diu que fonen una canya encesa des de dins de l'Ajuntament. Hi ha qui diu que fon Benito Mussolini. Hi ha qui diu que fon Alexandre Kosygin. Hi ha qui diu que fonen una canya de pescar. Hi ha qui diu que fon Pimentó per tal de fotre a Batiste. Hi ha qui diu que fonen un tubo de pirotècnia. Hi ha qui diu que fon Tarzán de los monos. Hi ha qui diu que se pega foc de dalt a baix. Hi ha qui diu que se pega foc de baix a dalt. Hi ha qui diu que fon un ciutadà anomenat Pepe Luis Alimanya per la pudent que estava. Hi ha qui diu que fon en un canut. Hi ha qui no sap fer la O ni en un canut. Hi ha qui diu que fon fòsforo. Hi ha qui diu que fon un cotó amb gasolina. Hi ha qui diu que fon el Botoni. Hi ha qui diu que fon un cometa. Hi ha qui diu que fon King Kong. Hi ha qui diu que fon una estrela fugaç. Hi ha qui diu que fon des de dins. Hi ha qui diu que fon des de fora. Hi ha qui diu que fon Fidel Castro. Hi ha qui diu que fon la casta Susana. Hi ha qui diu que fon un Angelet. Hi ha qui diu que fon el Cid Campeador. Hi ha qui diu que fon una xispa elèctrica. I per fi hi ha qui diu tantes tonteries que me pareix que acaba de vindre Vedra. Però nosaltres sí que sabem qui fon i per què. I ho anem a dir. Sí senyor, anem a dir-ho ben clar i ben fort. Que s'entere tot el món. Sí senyor, que s'entere l'alcalde i el president. Anem a dir qui li pega foc a la bandera catalana del Consell, en la fatxada de l'Ajuntament, per a que ho sàpien totes les autoritats i tota la policia. Sí senyor. Fon el poble valencià. Tot el poble valencià sencer. I ho va fer perquè ja està fart de tanta imposició per la força, de tanta fal·làcia i tanta mentira. Fart de tant declamar justícia sense que ningú li faça cas. El mateix poble que tornarà a cremar, si no de fet, si d'intenció, totes les banderes opressores que li fiquen per imposició. Eixe poble que sols reconeix i que únicament vol una bandera, la senyera tricolor del Regne de València. Gràcies.